tiri endavant l'associació. També els demanem que participeu en tots els actes i confieu en nosaltres. Estem a la disposició de tots vostès i amb l'ànim de que això segueixi endavant. Donem les gràcies a tots aquells que ens donen suport i ajuden. En aquest dia ens agrada poder compartir amb vostès un moment tan especial i expressar els nostres millors desitjos d'amor, pau i felicitat en aquestes festes de nadalenques. Els desitgem bons Nadals i bon any 2015. Una vegada s'acabi el concert, us agrairia que s'esperien perquè primer sortiran els membres de la coral. Una vegada sortiren ells, llavors anirem sortint tots. Us demano també que sortiguen a poc, en fila si pot ser, i que no es parin pels passillos parlant i que es paguen ràpidament fora, perquè si no hi ha tanta gent que això és un embós i no podrem acabar-ho bé. Per ser més fluida la sortida i per a que tot vagi millor, us agraeixo que ho tinguin en compte. Després també s'esperen fora la copa de xampany i quan tots estiguem fora farem un brindis per Nadal. I res més. A continuació donem pas a Joan Sans, portaveu de la nostra coral, que els llegirà unes paraules. Joan? Sí, bona tarda. Bueno, esto es aplausos, no tener Luis, supongo. En fin. Bueno, pues gracias en nombre de los dos. Calleu que m'he de buscar el cartapàs. Bé, comencem. Senyores i senyors, amigues i amics, companyes i companys de l'esplai, bona tarda i benvinguts sigueu tots al concert que amb la millor voluntat i il·lusió us oferim per tal de celebrar la tradicional festa de Nadal, amb l'esperança de que per mig de la música aconseguir que reinen tots els cors l'amistat i la germanor que la nativitat del Senyor ens ensenya i aconsella. Bé, com molts de vosaltres ja sabeu, som una coral que es va fundar l'any passat, al mes d'octubre, com una més de les activitats que fomenta i acull aquí en aquest esplai la Fundació de la Caixa. El que també vol dir que la nostra experiència encara és molt poca, però intentem suplir-la amb molta voluntat d'il·lusió, perdó, això passa als que canten, amb molta voluntat d'il·lusió, com ja he dit abans. Aprofitem l'ocasió per donar la benvinguda a diverses noves cantaires que es van incorporar a la coral este mes passat d'octubre, al reiniciar la nostra activitat després de l'estiu. Benvingudes. Els que van estar al nostre primer concert del passat 20 de juny veran que hem incorporat diversos temes més al nostre repertori, diversos temes nous, que el repertori el realitzarem, com l'any passat, al juny, en dues parts. La primera, hi ficarem temes populars i variats, per fer-ho disfrutar. I la segona, clar, l'hem de dedicar a les tradicionals Nadales. El que fa que, degut a les peces noves que hem incorporat, novament confiéssim en la seva benevolència vers la nostra experiència com a coral. I bé, no ho farem més llarg, ja està. Passem a presentar-vos el programa del concert d'avui, que començarem oferint-vos un tema amb música de Carlos Calvo i lletra de Joan Prats, que precisament pretén que la música sigui un motiu per fomentar l'harmonia i l'amistat, que es titula Cant de trobada de corals. Senyores i senyors, amigues i amics, companyes i companys, amb vostès la coral Ibera de l'esplai de Tortosa.
I seguidament, com no, tenim el plaer i el gust de presentar-vos al nostre mestre i director, Joan Ernest Redó i Brunet. Com he dit abans,
Bé, a continuació, continuem amb un cant de lloança a una bonica flor que neix als Oms i que la seva florida inunda d'alegria els cors dels seus habitants. De l'autor Richard Rogers, el tema titulat Edelweiss. Seguidament, d'un autor anònim italià, els oferim el cànon L'inverno è passato, en el que un musell canta la benvinguda a la primavera, amb la qual també arriba el temps de l'amor. Ara sí. Ara
de les peces noves, que és una habanera del mestre Ricardo Lafuente i titulada Torrevieja. És un tema que canta i expressa els sentiments dels seus habitants envers el seu volgut poble. Torrevieja. I bé, a continuació, recordarem la preciosa creació de l'autor mexicà Julio Martínez, que és ni més ni menys que l'esperit d'un home a la dona que estima. Al nostre país, este tema va ser un èxit del conjunt Mocedades. Per a vostès, la barca d'oro. La barca de oro
Seguidament, també recordarem el cànon d'un autor anònim titulat Dins la fosca, un tema senzill que eleva la sortida de la lluna i els seus reflexos. Tornem a l'Havanera, sí. Tornem a l'Havanera i ho farem a la lletra i música d'Antònia Vilas. Amb la seva creació sortim a la mar, que ens servirà com a cloenda d'esta primera part. Descansarem uns petits minuts, que ens veurem traguet d'aigua, i tornarem seguida amb vostès, per tal d'oferir-los les tradicionals Nadales de la segona part. Gràcies.
Jo sóc el petit bailet, cansat estic del camí. He vingut amb mon galletet per veure l'infant diví. Xarampin, xarampin, xarampia, xarampin, xarampin, xarampló, xarampin que Josep i Maria tenen un petit minyó. Jo porto una Bona tarda, bé, aquesta segona part és la que dedicarem a les tradicionals Nadals. Començarem interpretant una Nadala alemanya, harmonitzada per Xavier Ferrer. És un gran de lloança al misteri de Nadal. Per vostès, novament, sota la direcció del nostre mestre i director Joan Miró, comencem amb dolça cançó de la nit de Nadal. Ara anem a França. Sí, a França. I els oferim la Nadal popular d'autor desconegut, titulada Entre la mula i el buey. És també una peça que l'estrenem avui.
imagina't, no molts ve d'aquí. I a continuació els cantarem el villancico popular, també d'autor anònim, dedicat a l'arbre per excel·lència d'aquestes festes, l'avet, i que es titula precisament, l'arbre de Nadal. Bé, tornem a Espanya. Quedem aquí i els cantarem la conegudíssima Nadala del compositor Leopoldo González. Una Nadala que qui més que més de vostès segur que ha cantat i titulada Navidad. Recuerdo
Continuem oferint-nos una narrada també d'autor anònim, n'hi ha moltes, amb arreglos del nostre director Joan René Redó, com un cant de bonança a les mans de Déu de la nostra comarca, i que es titula La Mare de Déu vindrà. I ara, com el viatge ens va agradar tant, doncs no tornem a Alemanya. Anem a Alemanya i seguidament interpretarem una de les nadales més conegudes avui del món, la que anuncia el naixement del Messies, de Jesús, la popular Santa Nit.
ja per finalitzar el concert de Nadal, acabarem amb una Nadal del compositor James Espriu, titulada Allà en un pessebre, i que igualment és un cant de lloança al naixement de Jesús. Per haver vingut a acompanyar-nos en este dia i desitjar-nos de tot cor unes festes plenes de felicitat en companyia dels seus éssers estimats. Gràcies, ja us parlarem un moment per dir-ho. Començar-nos Agrair-vos per l'estiu de doble, primer la nostra assistència, sou fidels, l'última vegada, i segon, per aquests aplaudiments han fet tot el que han pogut. Jo cada vegada estic més content d'aquesta coral i a poc anirem afegint una veu. Primer el que pretenia és que ens estiguéssim tots a un veu, però a final d'ells, el temps. Després hem afegit una altra veu i hem progressat. Aquest és el resultat del treball de tots els dijous de 3:15 de la tarda a les 7. Moltes gràcies. Bon Nadal a tothom. El 15 de gener, dijous 15 de gener. Molt bé, gràcies.